El Consell de Ministres d'avui ha aprovat la segona i última pròrroga d'explotació de la plataforma de petroli Casablanca de Repsol, davant mateix de les costes de l'Ebre. Repsol ja havia començat a aturar l'activitat perquè no podia continuar treballant si no arribava aquesta pròrroga, ja que la llicència d'explotació expirava aquesta nit. Tot i que ara ha arribat aquesta desitjada pròrroga, Repsol ha d'aturar la producció de 2.000 barrils diaris amb un valor anual de 40 milions d'euros i reactivar l'activitat un cop tingui l'autorització altre cop en regla. L'empresa havia demanat que s'autoritzés la pròrroga durant el Consell de Ministres que es va celebrar a Barcelona la setmana passada per evitar així costos i el complex procés d'aturada i posada en marxa de la plataforma. En aquest espai hi treballen directament 120 persones.